Bon dia. Jornada de reunions en el Consolat de la Mà per superar la crisi de govern. El president Antic es reuneix avui amb els seus socis per recomposar la situació. Totes les possibilitats segueixen obertes. En darrera instància, Francesc Antic no descarta convocar eleccions anticipades si no aconsegueix un govern amb estabilitat. Antic no dona per romput encara el pacte, però sí reconeix que la situació és molt difícil. El president s'ha reunit primer amb el líder d'Unió Mallorquina, Miquel Àngel Flaquer, s'ha compromès a donar estabilitat al govern i ha garantit que els pressupostos es podran aprovar amb els vots d'Unió Mallorquina i també del diputat del grup MIS, Bartomeu Vicenç. Després de Miquel Àngel Flaquer, el president Antic s'ha reunit amb el líder del Bloc, Gabriel Barceló. El Bloc vol mantenir també el pacte actual, però demana mesures per combatre la corrupció política. Estava convidat, però el Partit Popular ha decidit no acudir a la reunió amb el president Antic. José Ramón Bauzà planta Antic. Diu que no es reunirà amb el president fins que no solucioni la crisi de govern. El PP ja havia advertit que només donaria estabilitat a l'executiu si el PSOE rompia el pacte amb el Bloc i amb Unió Mallorquina. Bauzà diu que convocar eleccions anticipades seria una irresponsabilitat greu i convida Antic a presentar una qüestió de confiança. I dins el Partit Socialista també hi ha divisió d'opinions. Part de l'executiva del PSOE vol expulsar Unió Mallorquina del pacte i governar en minoria. No descarten convocar eleccions anticipades, però aquest seria el darrer recurs. I els empresaris es mostren preocupats per aquesta crisi de govern. La Cambra de Comerç adverteix que unes eleccions anticipades serien la pitjor opció per fer front a la crisi econòmica. I els sindicats demanen un govern estable. El sindicat professional de la policia ha presentat una querella contra Joan Mesquida per un presumpte delicte de prevaricació. L'Audiència Provincial de Madrid ha ordenat investigar l'exdirector de la policia i la Guàrdia Civil per la convocatòria d'unes oposicions de promoció interna. Arriba un cap de setmana molt llarg. Si feis pont, tindreu 4 dies de festa. La bona notícia és que farà bon temps. Hi haurà temperatures agradables, farà sol i no plourà. Fins i tot algun dia podríem arribar als 20 graus. I avui han captat aquesta imatge. Són les fonts ufanes que han tornat a brollar. Les podreu visitar durant el cap de setmana fins a les 5 de l'hora baixa. Bon dia. Gregorio Manzano s'ha proposat trencar amb la història aquest diumenge davant el Saragossa. El tècnic vol guanyar el seu primer partit de Lliga en el mes de desembre al capdavant del Mallorca, una fita que fins ara no ha assolit mai. Contra el Saragossa, Varela és baixa segura, mentre que Ramis i Ayoce són dubte. Mationi, que avui ha entrenat al marge, podrà jugar. El Barça juga demà a Riazor, en directe per IB3, i Guardiola promet que no es repetirà el joc de Jerez. I a Sud-àfrica tot és a punt pel sorteig de grups del Mundial d'avui a rebaixa. A Barcelona, mentrestant, Rafael Nadal obre la final de la Davis d'aquí a 2 hores davant el txec Tomàs Berdych.